El Mini ens porta un cap de setmana intens de música a Olot. El festival començarà dijous i s'allargarà fins diumenge amb una vintena d'actuacions diferents. Ara el que volem és conèixer una mica tot el que s'ha preparat. Per això ens acompanyen en Rol Peñuelas i l'Àngel Prat. Benvinguts. Si us sembla, repassem una mica els actes per ordre cronològic. Com dèiem, comencem dijous amb un concert, eh? Sí, el dijous serà el concert inaugural, que tindran dos grups, on seran Ramon Aragall, que és el bateria dels Amics de les Arts, bueno, i entre d'altres, amb altres bandes que ha estat, en Dorian i així, i el segon concert seria en Xavier Calvet, que és un músic de Girona, que abans tenia un altre projecte així, però ara doncs, té com una banda, així, com, un estil bastant com en Jack Johnson. Aquest any passat havia estat a Portaferrada fent de taloner d'ell, en Jack Johnson, i és una proposta molt bona, crec, creiem pel Mini. Per tant, comencem amb bon peu, comencem amb força el dijous. Divendres doblem els concerts, eh? En aquest cas en tenim dos. Sí, el divendres doncs, hi ha l'Orfeó, el dijous és el Turín, el divendres l'Orfeó, i tenim l'Estín Mosca, que és un jove doncs, francès que està ficat aquí a l'Empordà i que fa un blues ell sol amb molts de loops i creant doncs, tota una infraestructura de so que omple molt l'escenari, tot i si només un. I a darrere doncs, hi tindrem el gran concert, penso jo, que és els Riders of the Canyon, que són els quatre artistes principals del segell de la Joana Serrat i d'en David Jiménez, que són ella mateixa, la Joana, la Marta Delmont, en Roger Usart i en Matthew McDade. O sigui que és un supergrup hi ha de gent molt coneguda i que doncs, van fent temes d'uns i dels altres, i els altres doncs, els van acompanyant amb alguna versió especial que també ens oferiran, segur. Això serà a dos quarts d'una, em sembla, al casino, eh? Que és l'espai aquest en no, el que... No, això és tots dos a l'Orfeó. Ah, a l'Orfeó, vale. I després en tenim un altre al casino, després, ara sí. I després a l'Orfeó doncs, hi ha els Estrus, que també és un grup que tenen components d'aquí a la Garrotxa, i que doncs, fan un nois... un pop així amb un tocs nois, doncs, amb una mica canyero i que doncs, bueno, doncs, és per disfrutar i per poder ballar. Això serà el que tindrem el divendres, per tant també algun nom conegut, eh? També tenim el divendres. Dissabte és el dia, diguem, el dia fort. Mm-hmm. Comencem amb els concerts d'Estar per casa, que és un dels clàssics del Mini. Sí, dels clàssics i poder la marca identitària mm-hmm. del que és el Mini. Concerts així molt propers, uh-huh. Format reduït, al màxim. I bé, doncs tenim sis propostes, que són en tres tandes, diguéssim, dos concerts cada tanda. I el primer concert, els dos primers que coincidien als cinc, un serien Daniel Lombreras, que és un músic de Barcelona, doncs, que molt curiós, la música que fa, perquè ell canta amb un cap idioma en particular. Fa fonemes. Fa fonemes. Sons i va creant les cançons, sí, les cançons doncs, allà mateix. I és una música així com molt ambiental, molt... i més l'espai urbarí, on els arquitectes de RCR serà un espai super, super maco per veure'l. Després seria la Marta Knight, tindríem un altre pis, bueno, el Museu dels Sants, en aquest cas, que és un dels nous valors catalans, així de música, en pan-pop, molt... Per tant, emergent, eh? La que ens faltava per portada del segell de la Joana Serrat, dels Great Canyons. Yeah. Mm-hmm. Sí, sí. Llavors tenim, en un altre pis, tindrem el 6 i mig, el segon tanda, diguéssim, els Reis Cruzats, que és el vocalista de la iaia. Mm-hmm. Llavors, amb aquell mateix franja horària tindríem l'Anna Mina, que estaria en un pis. La Mina doncs, l'havien tingut alguna altra vegada al festival. Sí, un parell d'anys, que va agradar molt, i bueno, és una proposta doncs, també amb una molt bona veu. Cantautora, sí, de descendència brasilera i que combina doncs, molts rimes mediterranis brasilers, fa una combinació molt maca. Sí, exacte. I llavors l'última tanda que tindríem de concerts, que començaria a les 8, seria la Tori Sparks, que també l'havien tingut fa dos o tres anys, anys. I és una noia americana, afincada a Barcelona, i que així
té com un toc com una mica entre folk, americà, i flamenc. I flamenc. Fa una barreja, una fusió molt, molt curiosa. I llavors l'últim concert seria Lian Sala, que seria Can Trinxeria, i també és un músic doncs, bastant jovenet, d'aquí català, i que vindrà en aquest cas amb un trio acústic, amb en Joan Santi Careta, sí. i que també estarà molt, molt bé. Per tant, diversos estils, amb músics emergents, músics consolidats, una mica, podrem tastar una mica de tot, amb els concerts d'estar per casa. Sí, però sobretot amb propostes molt, molt acústiques, a part d'aquest de la Ian Sala, molt acústiques i molt a pèl, diguem, sense amplificació. Que és un dels secrets, de l'estar per casa, que com que són espais molt reduïts, amb públic molt d'allò, no es necessita micro, no es necessita... A pèl, com deies. A pèl, sí. A banda dels concerts d'estar per casa, a la tarda vespre tenim també altres actuacions programades. Sí, al Mini també ens agrada una mica la tralla, també ens agrada molt la cosa intimista i molt propera, però també ens agrada el rock and roll i una mica d'amplificació també i guitarres pures i dures. I doncs sempre ens ha, des de la primera edició que fem un concert al Llau Bruixes i Maduixes, a més de rock and roll i de punk, i aquest any doncs tindrem els Band Mongos, que ja són tota una institució en aquest món del hardcore, del punk, i han vingut altres vegades a Queulot i a Llau Bruixes, i ja tenen una fidelització de públic bastant nombrosa, i bueno, doncs pot ser un concert per disfrutar en un local ja mític de Quilot. I estaran acompanyats pels Fetus, que són un grup ja que està integrat de diversos músics que ja havien tocat amb altres projectes i que també doncs, han tret un disc, que estan a punt de treure el segon, i doncs, que acompanyaran els Band Mongos amb aquesta actuació i bueno, doncs, poden ser un concert d'aquests dobles per disfrutar. Això més cap a la tarda, més cap al vespre. A partir de les 6, el Bruixes i Maduixes. I a partir de les 11, a la Sala Turín, jo diria que és el plat fort del Mini, amb un parell de grups també amplificats amb tot el seu potencial, i com són els Ljubljana and the Sea Wolf, que és una proposta més psicodèlica. Venen de Barcelona, acaben de treure un disc que és meravellós, és per escoltar, i els seus directes són espectaculars. Sí que pràcticament el presenten aquí. Perquè van presentar fa una setmana o dues a Barcelona. Exacte, a la Sala Apolo. Sí, aquests primers concerts que fan aquí. Sí, fa ben poc que el fan rodar, eh? Exacte, sí, el van presentar la setmana passada a l'Apolo i aquí serà pràcticament el segon concert que facin. I després vindran una de les sensacions que, sobretot a França, són francesos, venen de Nantes, i a França doncs, estan triomfant moltíssim. Nosaltres els vam descobrir al Mercat de Música Viva de Vic, i són un duo, es diuen Kokomo, venen de França, i fan un rock and roll molt setantero, molt Led Zeppelin, la veu gairebé esclavada que Led Zeppelin, i una energia, i tot i només sent dos, un plan molt escenari, i bueno, és un concert per descobrir, sobretot, perquè ja t'ho dic que no són coneguts, i per la gent que li agradi el rock and roll així una mica vintage dels 70, 60, 70, doncs poden disfrutar moltíssim. Això el dissabte al vespre tenim aquests dos plats forts en una doble sessió. No sé si ens queda alguna cosa més dissabte. Dissabte no. Ho deixem amb aquests plats forts. Sí. Diumenge acabem el Mini amb la traca final, el segon vermut, que el repetim després de l'experiència de l'any passat. Exacte. L'any passat ens va anar molt bé, era el primer any que el fèiem, a les 12 del migdia al Líquid, al bar del Líquid, i doncs, veient aquesta experiència tan bona que vam tenir, doncs el volem repetir, i és un concert, com dius, un vermut familiar, que hi pot anar tothom, i és gratuït a sobre. I aquest any doncs, ja hi portem un músic d'aquí a Olot, hi ha un bon amic i un excel·lent músic com és en Trave, Trave Cigarbox and the Mr. Priets, que és un home a l'orquestra, bàsicament, com és en Trave, acompanyat d'un saxo i fent rock and roll, blues, punk, una mica de tot, és una barreja una mica... una mica estranya, molt, molt sui generis, perquè a més ell es fa els instruments,
No hi ha res, cap instrument convencional, o sigui que és per disfrutar-ho i sobretot per gent jove, per mainada, doncs, poder veure en directe com toca aquests instruments amb un so molt particular. I acabaríem a la tarda amb un concert ja superstar, com és el de Clara Peia, no? Que ja és una gran músic, doncs, coneguda de tot el país, doncs, que acaba de treure un disc, doncs, també, que per qui no la conegui també és per descobrir, però és que ja l'ha sentit tothom, ja pràcticament no es pot dir res més de la Clara Peia. Això és el que hem previst, hem programat per al mini. Tenim moltes fusions, tenim sobretot un mini per descobrir nous artistes, però tinguent molt present també tota la qüestió de la qualitat musical, que és el que busquem amb el festival, no? Sí. Sí, sí. Sí, bueno, com dèiem abans, doncs tampoc és un mini de noms massa coneguts, no? Però la qualitat és excel·lent, tant o més com altres anys que hem portat noms més populars, diguem, no? I aquest any doncs poder no ho són tant, però la qualitat és que no ha baixat absolutament res, sinó al contrari, poder ha pujat una mica i tot amb qualitat musical. Interessant, però això exacte, el fet de descobrir. Sí, sí. Que almenys és el que, almenys com jo vaig a festivals, és el que m'agrada. Exacte. Sobretot és poder descobrir coses noves i la marca de qualitat hi és. Vull dir que és una mica també el que ens proposeu des del mini aquest any. No sé com anem d'entrades, encara hi som a temps, si algú es desperta ara per poder assistir a tots els concerts. Sí, encara en queden. Però sobretot donar èmfasi a que els concerts estan per casa, l'aforament és molt reduït i aquest, si la gent té algun interès de tornar a veure alguna cosa, que s'afanyin, perquè en breu s'acabaran. Són concerts de 40-50 entrades com molt i la veritat doncs, que cada any ens han funcionat molt bé, cada any hem esgotat entrades per tot arreu i aquest any també es preveu doncs, esgotar entrades en tots aquests concerts. O sigui, que qui vulgui entrades, que s'afanyi, pot entrar directament a la nostra pàgina, al mini.net, i doncs, allà doncs, podrà escollir quins concerts vol anar i agafar entrades. Dir que tenim un abonament per tots els concerts, menys els no hi entren els concerts d'estar per casa per això mateix, perquè l'aforament és molt limitat i no ens permet doncs, que hi hagin aquests abonaments inclosos. Però l'abonament val 28 euros, dona dret a tots els concerts menys els concerts d'estar per casa i els concerts d'estar per casa poden agafar les entrades a preus molt assequibles, de 4, 5, 6 euros. Per tant, si algú encara no les té, que s'afanyi, perquè sobretot el que dèiem, amb els concerts d'estar per casa s'acaben més aviat. Hi ha una cosa, podem comprar-los a la web, també podem consultar tota la programació completa a la web i en els fulletons que repartirem. Hi ha una cosa que aquest any no passa desapercebuda i és que hem canviat la imatge del mini. Estàvem acostumats al senyor del mini i aquest any hem descobert com és la senyora del mini, no? Sí, vam voler fer un canvi d'imatge, no per res especial. Vam considerar doncs, que seria divertit i seria, entre cometes, convenient doncs, fer una cosa diferent. No? Ja portàvem molts anys amb el que nosaltres en dèiem el senyor del mini, i ens l'estimem molt, però bueno, vam considerar doncs, que podríem fer alguna cosa diferent i li vam proposar amb el nostre il·lustrador, no, en Francisco, que ja si podia fer alguna cosa diferent, i va dir, bueno, doncs per què no fem una noia, per què no fem una dona, i així doncs, també podrà ser un complement al que teníem tots aquests anys, i vam estar-hi d'acord, i doncs, ell mateix ens ha fet aquest disseny doncs, que tenim, i que potser a tres anys es conviuran tots dos. No? L'any que ve fem la desena edició del mini, i potser, doncs, potser tindrem la parella, eh? Ah, exacte. Sí, estaran convidats, els dos. Raül Àngel, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per explicar-nos una mica què és el que donarà de si tota aquesta novena edició del Festival al Mini. Esperem que siguin molts els garrotxins i els lutins que s'animin a gaudir-ne amb tots nosaltres. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per la difusió.